Creus que gastes massa diners en la factura de l'electricitat o del combustible? Aquest és un dels dubtes que des de l'Agència de Desenvolupament del Ripollès es volen resoldre amb una nova guia que han llançat per tal de poder estalviar energia a casa i abaixar la despesa de les factures. Aquesta eina i d'altres recursos es poden trobar a la nova oficina d'atenció energètica del Ripollès, que ja ha començat a funcionar als baixos de l'Ajuntament de Ripoll. Que qualsevol persona que tingui un dubte sobre la qüestió energètica a casa seva, bé sigui la llum, l'aigua, el gas, o simplement que tingui el sentiment o la sensació que està pagant massa i que vulgui rebaixar la seva factura, només s'ha d'adreçar aquí, portar les seves factures energètiques, això sí. I nosaltres el que farem és fer-li més fàcil, no solament l'entesa de totes aquestes factures, que són un guirigall a l'hora d'entendre-la, sinó també quines mesures pot prendre per estalviar. Dos tècnics assessors estan a la disposició de la ciutadania els dimarts durant tota la jornada i els dimecres fins a 2:15 del migdia per resoldre tots els dubtes sobre aquesta temàtica. No descarten estendre el seu servei a més poblacions de la comarca. Inicialment estem començant pel Ripoll i mica en mica començarem també a fer xerrades als pobles més importants on s'hi podrà adreçar tothom que tingui interès i els hi donarem també una introducció bastant profunda de tot el tema energètic. El Pla contra la Pobresa Energètica del Ripollès es va iniciar el 2017 per part de l'Agència de Desenvolupament del Ripollès, en coordinació amb el Consorci de Benestar Social de la Comarca i també amb el suport de la Diputació de Girona.